Miri, el conseller d'Interior normalment sempre està subjecte a rebre la petició de dimissió. No sóc el primer, tots els consellers que m'han precedit han rebut peticions de dimissió quan estaven exercint el seu càrrec i, per tant, doncs, forma part del que podia ser una normalitat. Jo ara mateix, amb el que estic concentrat, és en garantir, com el Departament d'Interior, en garantir l'ordre públic d'aquest país, a garantir els drets fonamentals dels catalans i catalanes, que, per exemple, un d'ells, i és molt evident aquests dies, és manifestar-se i mostrar el seu enuig a aquesta sentència del Tribunal Suprem per l'1 d'octubre que condemna polítics i a líders d'entitats cíviques i pacífiques, i per tant el nostre objectiu és aquest, ara mateix és aquest. Tindrem temps de fer les valoracions corresponents i tindrem temps de donar les explicacions corresponents, i saben vostès, perquè ho saben, que jo sóc dels que dona explicacions. Mossos d'Esquadra està garantint els drets fonamentals dels ciutadans i està garantint l'ordre públic d'aquest país. Evidentment en una situació complexa, però està fent la seva feina. I vull agrair a tot el cos de Mossos i Mosses d'Esquadra d'aquest país tota la feina que està fent amb dificultats. Ahir vam tenir sabotatges als vehicles policials. Ahir vam tenir molts policies i moltes policies ferits d'un grup de violents. Per tant, tot i això, la confiança en el cos és plena perquè ningú pugui aplicar cap tipus de llei ni manllevar-nos una competència com és el de la seguretat pública d'aquest país. 250 focs, barricades, i és intolerable que la ciutat de Barcelona o altres ciutats d'aquest país visquin aquesta violència. És intolerable per les ciutats, és intolerable pels veïns i veïnes, és intolerable també pels independentistes que durant molts anys s'han manifestat d'una forma cívica i pacífica i sense cap enrenou. Per tant, jo el que demano també és que s'aïlli. La policia ha de fer la seva feina i la fa, que és garantir l'ordre públic. Però també demano als catalans i catalanes que aïllin aquests grups de violents, que no ens fan cap bé, que llançar objectes contundents contra la policia, que intentar trencar cordons policials no és un objectiu democràtic ni pacífic, és un objectiu de grups violents. I per tant que els aïllin, com han fet sempre, com han fet fins ara. Per tant que continuïn aïllant els violents, que aquest no és el nostre poble.